Doncs ara benvingudes i benvingudes, estem a la setena sessió del curs del curs de Multiplica, que és una formació impulsada per Opcions i per Espai Ambiental amb la col·laboració de la Universitat de Barcelona, de la Facultat d'Economia i Empresa, i que és una formació en promoció, per un curs d'especialització en promoció i comunicació del consum responsable. I avui, la sessió d'avui la dediquem a parlar del cooperativisme, del passat i present del cooperativisme a casa nostra, i tenim la sort de fer-ho des d'un espai emblemàtic com és la lleialtat. S'encenca, que ara ens contextualitzarà una mica més d'aquest lloc on estem l'Ivan, i de compartir part de la tarda amb l'Ivan Miró, que és un dels referents pensadors de l'economia social i solidària avui. És soci treballador cooperativista de la Ciutat Invisible, també està al Consell Rector de la Federació de Cooperatives de Treball, alhora participa molt del teixit veïnal del barri, de tot el món de l'economia social i solidària d'aquí del barri de Sants a través de l'impuls cooperatiu de Sants. I ha escrit nombrosos articles i alguns llibres sobre l'economia social i solidària i el cooperativisme. Mencionar l'últim, el de Ciutats Cooperatives, i l'últim que vas escriure amb el Jordi Estivill sobre economia social i solidària a Catalunya, que fa un gran retrat sobre l'economia social i solidària a Catalunya i també sobre els principals reptes i toca alguns debats claus del tema. I ja us el deixo. Merci, Ivan, benvingut. A vosaltres, gràcies, Eva, i a totes vosaltres. Suposo que sou conscients que esteu a l'antiga botiga de queviures de la lleialtat Santsenca. Sí? Aquí hi hauria bàsicament embotits, tines d'oli, botes de vi, farina. És a dir, que estem dins de la botiga del que era una antiga cooperativa obrera de consum de la lleialtat Santsenca, que era una de les 5 cooperatives més importants del barri, que agrupava potser unes 3.000 persones a l'any 35, que va ser fundada per la gent humil del barri, pels treballadors de l'espai industrial, bàsicament, per gent rurals, obreres, societats de resistència i organitzacions mutualistes de mitjans finals del segle XIX. El 39, evidentment, va patir un daltabaix per tot el que és la guerra civil, la revolució social i el triomf del feixisme. Teníeu consciència que era una cooperativa obrera de consum, la lleialtat Santsenca, no? Nosaltres tampoc ho sabíem quan vam començar a promoure el cooperativisme al barri i vam tenir la sorpresa que l'antic Bahia, que era una sala de festes que havia sigut fins i tot ocupada i que la gent del barri recordava perquè, com els meus pares o el meu pare, que venien a ballar, a fer el ball, a treure les noies davant de la mare i aquestes qüestions, doncs resulta que aquesta sala de ball havia sigut una cooperativa obrera de consum, d'acord? I de les més importants de Catalunya. Aprofitant que estem aquí, doncs és bonic, penso, reivindicar tota la història del cooperativisme obrer, perquè bàsicament té molta relació amb el que explicarem avui, perquè, de forma paradoxal o no, el cooperativisme a Catalunya és, sobretot en els seus inicis, un cooperativisme de consum, d'acord? I segurament entrarem en uns debats que ens recorden molt a molts debats que estem tenint avui, sobre què és més important, si el consum o el treball, sobre racionalitat econòmica, sobre el paper del consumidor, sobre la democratització del consum, etc., que són discussions que el 1891, quan van fundar aquesta cooperativa, i el 1928, quan van aixecar aquest edifici, doncs d'alguna forma tenien més o menys resoltes i malauradament molts anys de desmemòria ens han fet oblidar. No sabíeu que era una cooperativa de consum, això? Sí, no, algunes sí. Nosaltres, quan vam començar a fer el projecte Barri Cooperatiu el 2009, vam començar a investigar el barri i ens vam adonar que hi havia un rètol aquí fora que estava esborrat que posava operativa
obrera, Santxenca, no? Alguna cosa així. O sigui, ningú del barri recordàvem que era una cooperativa obrera de consum. Per tant, aquest és un element doncs, important i després també entrarem en per què d'aquesta desmemòria. No? Aquest és l'edifici original de la Lleialtat, el que està al mig, un edifici majestuós, sembla fet per burgesos, però el van aixecar els treballadors i treballadores del barri. El model del segle XX, que també està aquí a Sants, la Flor de Maig, al Poble Nou, una coral de la cooperativa econòmica del Poble Nou i els jubilats i les jubilades d'una cooperativa obrera de consum. D'acord? Amb aquestes imatges veiem ja diferents dimensions de a què es dedicaven les cooperatives obreres de consum. No només a autoorganitzar el proveïment alimentari dels treballadors i treballadores, sinó que d'alguna forma també impulsaven polítiques socials en un context en què no existia l'estat del benestar, en un context en què l'estat era únicament una eina repressiva dels treballadors i treballadores, també es va haver d'autoorganitzar la classe treballadora per fer polítiques socials autogestionades. Aquesta foto de les jubilades de la Flor de Maig ja indica que abans que hi hagués un sistema nacional de previsió, abans que hi hagués un sistema públic de jubilacions, les cooperatives ja estaven pagant prestacions socials. I d'alguna forma també ens indica tota la vessant cultural del cooperativisme amb les corals, les escoles, les excursions, és a dir, que la cooperativa no era una empresa ubicada en el mercat capitalista només moguda per criteris d'eficiència econòmica, que és potser el relat que ens han vingut després, sinó que era un instrument econòmic, això sí, autoorganitzat, democràtic, per satisfer necessitats econòmiques, socials i culturals de la població que s'autoorganitzava per fer-ho, per les sòcies i per les seves comunitats. És a dir, que tenien una visió de l'economia com una eina per la vida i no, doncs, com en tenim ara, com entenem l'economia, que és sotmetre la vida al lucre. Per tant, totes aquestes discussions em semblen molt importants posar-les de relleu. El cooperativisme ha estat un moviment social molt important a Catalunya. Segurament la diferència amb altres moviments és que no ha estat un moviment reivindicatiu, és a dir, que no ha basat la seva acció en demanar millores a altres classes socials o a l'Estat, sinó que podríem dir que és un moviment social socioeconòmic, instituent, autoconstituent, és a dir, que s'ha dedicat a crear institucions pròpies per satisfer aquestes necessitats econòmiques, socials i culturals i d'alguna manera, sobretot fins al 39, aquestes noves realitats van generar una economia popular, cooperativa, social, prou extensa, de la qual podem aprendre moltes coses. Malauradament per això no hi ha hagut un reconeixement social, acadèmic i historiogràfic. Apunto 4 motius per aquest desconeixement. Bàsicament, el més important segurament és que els 40 anys de franquisme van sepultar la memòria cooperativa. El cooperativisme obrer català neix a mitjans del segle XIX, darrer terç del segle XIX, té un apogeu en els anys republicans, que són els únics anys de democràcia, podem dir-ho així, en els 100 anys anteriors, excepte la Primera República, que va durar molt poc, i evidentment la victòria feixista va extirpar tot el que eren les tradicions democràtiques, socials, obreres, feministes, republicanes, catalanistes, llibertàries, socialistes, etc. I per tant el cooperativisme va ser sepultat durant 40 anys de desmemòria franquista. No obstant, hi ha un següent element, que és que amb la transició, amb el règim del 78, hi ha una aposta per generar, diguéssim, un monopoli econòmic entre aquest binomi de l'Estat i el mercat, primer amb un sector públic molt fort i progressivament amb el neoliberalisme cada cop amb un mercat més accentuat com l'òrgan legítim de regulació econòmica, i en aquest binomi, en aquesta pinça, evidentment, tot el que és l'autoorganització econòmica de la societat en forma de cooperativa també va quedar menys valorada. Més elements, si heu estudiat a les universitats, heu fet cooperatives? Alguna vegada heu estudiat la història de l'economia social, del moviment obrer, cooperatiu? Res, no ens han ensenyat res. Bàsicament, ho podem atribuir a una perspectiva classista de l'acadèmia que ha menystingut totes les creacions, tot el coneixement de les classes obreres i populars. Nosaltres defensem que el cooperativisme històric generarà teoria i pràctica econòmica important, per exemple, tot el que serien l'accés de percepció. L'accés de percepció, que el capitalisme en diu beneficis, el cooperativisme en deia accés de percepció, l'excedent, i amb aquest excedent s'havien de fer altres coses que no pas repartir-se'l de forma individual. Hi havia tota una teoria econòmica al voltant de l'excedent, hi hauria una teoria econòmica al voltant dels fons col·lectius, també,
i al voltant d'altres elements, com per exemple que el consum estava per damunt de la producció. És a dir, en la teoria de l'economia social clàssica, Charles Guy, tots els francesos, és el consum el que ha de determinar què produeix una societat, no al revés, com avui. Avui és la producció i després a través de la publicitat, del màrqueting, a través de la manipulació psicològica fins i tot, doncs intentarem introduir aquesta producció en les llars dels consumidors. El cooperativisme plantejava absolutament al revés, és la necessitat. Primer de tot està la necessitat, per tant el consumidor, que a més consumeix des que neix fins que es mor, no només, ells deien, el productor assalariat només treballa d'X temps a X temps, en canvi necessitem béns i serveis tota la vida, per tant el consum és que ha de tenir l'agent polític i econòmic de tot el cicle econòmic. Per tant, les cooperatives de consum catalanes eren molt més importants que les de producció fins als anys 80 del segle XX. I després hi ha altres motius que, d'alguna manera, el cooperativisme, nosaltres diem que és poc fotogènic, que és poc èpic, no és una barricada, no és una revolució, no és una vaga general, no és un partit que pren el poder, no és un gran sindicat que declara la revolució. El cooperativisme és un acte quotidià molt invisibilitzat, en el cas del consum protagonitzat a més per les dones, el poder de la cistella de la compra, que deien les cooperativistes dels anys 30, i evidentment en les memòries o en la història, fins i tot en la història social, la vida quotidiana no ha estat recollida. Nosaltres vam tenir un moment bastant fort quan, fent el llibre de les cooperatives obreres del Poble Nou, li vam preguntar a una dona cooperativista que encara vivia aleshores que ens expliqués la seva experiència i ens va dir, però si no era important, tothom ho feia. És a dir, tothom anava a la cooperativa, per tant no era important, no se li donava una transcendència. Però clar, per nosaltres era tothom anava a la cooperativa d'un barri, o sigui, això per nosaltres és excepcional, però aquesta invisibilització també és un motiu de desmemòria important. Sí? Val. Per fer la història del cooperativisme hem après de l'Albert Pérez Baró, que era un cooperativista català, amb trajectòria des de l'anarcosindicalisme, el socialisme, el cooperativisme, que va fer unes fases en funció dels cicles econòmics, dels cicles polítics, dels propis cicles del cooperativisme. Com en tota economia social, les cooperatives no són un element aïllat de la societat, estan imbuïdes pels cicles econòmics, per les crisis econòmiques, aquí hi ha un gran debat, crisis econòmiques i cooperativisme, després en podem parlar, pels cicles polítics, per períodes de mobilització social, com més moviments socials, més cooperatives neixen després, per les lleis, si hi ha lleis que actuen en contra o a favor, és a dir, que hi ha tota una sèrie d'elements que afavoreixen aquest tipus d'economia social. Albert Pérez Baró va fixar diferents etapes, 1864, que és quan comencen, i fins al 39. Si voleu, després podem parlar del franquisme, què va passar amb el franquisme, què ha passat en la democràcia, què passa avui, però en tot cas són debats posteriors. Sí que d'alguna manera també m'agrada reivindicar els antecedents perquè, evidentment, el cooperativisme és una forma moderna que neix en un context del naixement de l'estat liberal i en un context de la revolució industrial, però cooperar sempre hem cooperat la humanitat. Quan va néixer el cooperativisme? De forma moderna, com a una tecnologia concreta, neix al segle XIX, però això són els debats de Kropotkin i de molta altra gent, que explica que el suport mutu és la forma en què les societats han tirat endavant, més inclús que la visió darwinista social d'alguns autors. I, per tant, tot el debat dels comuns i dels comunals podíem entendre que eren les formes de cooperació social abans del capitalisme. Quan neix el cooperativisme? Quan el capitalisme destrueix les formes comunals, segurament, després ho veurem, quan institueix el mercat com a element de regulació general, i, evidentment, aquí l'Estat i el mercat, les ànsies per cooperar han de buscar formes jurídiques concretes, i en aquest cas és el cooperativisme, però podem trobar antecedents molt anteriors que d'alguna forma poden formar part d'aquesta genealogia. Per exemple, Marx explica quan neix el capitalisme, quan es prohibeix anar a buscar llenya al bosc i es mercantilitza els comuns, els comunals, la privatització de les terres, la Sílvia Federici, l'haureu llegit, Caliban i la bruixa, tot el que passa amb els comunals. És molt curiós que els comunals estan destruint en el segle XIX i en el mateix any està creixent el cooperativisme urbà. El comunal cau
les poblacions rurals són obligades a les migracions, a ser proletaritzades a les fàbriques urbanes, i el cooperativisme i l'associacionisme obrer creixen al mateix moment. Per tant, crec que és un fenomen que d'alguna forma ens haurem de fixar més perquè és interessant. El cooperativisme, per tant, com us deia, neix amb la industrialització, bàsicament amb la revolució industrial, que no oblidem que aquí a Catalunya es fa privatitzant els béns comunals i amb el tràfic d'esclaus. Això també m'agrada reivindicar-ho perquè a vegades es presenta els grans emprenedors, els grans capitans de la indústria, normalment tenien un passat bastant fosc, que aquesta acumulació primitiva la van fer de formes il·legítimes, segurament, expropiant, però és veritat que a Catalunya es va generar un pol industrial que potser comparat amb altres llocs d'Europa era menor, perquè era una industrialització feble del tèxtil, etc., però en l'entorn de l'estat espanyol era bastant rellevant. El motor industrial de l'Espanya del segle XIX era Catalunya, i la industrialització va ser acompanyada d'un doble procés, que és la urbanització. Són dos fenòmens paral·lels. Quan el capital industrialitza, també urbanitza. Quan aquí es creen les fàbriques, els vapors industrials al barri de Sants, s'han d'acarrerar els camps per allotjar les masses obreres que estan venint a la ciutat per ser la força de treball. Per tant, proletarització, masses camperoles desposseïdes, nous suburbis industrials a les ciutats obreres. Com us deia, en aquest context hi ha un doble trencament de vincles. O sigui, la gent que ve migrant amb aquesta proletarització no té el vincle tradicional, no té el vincle comunal, tampoc té el vincle gremial que hi havia a les ciutats, perquè amb el liberalisme s'han trencat tots aquests vincles, i per tant és una massa social amorfa, desposseïda, i sense elements on aferrar-se. I a partir d'aquí, nosaltres sí que entenem que el naixement de les primeres associacions obreres, en el fons no és sinó la generació d'un vincle social diferent, d'un nou tipus de vincle social, que és el vincle social democràtic. Ja no és m'ajunto perquè la tradició diu que m'he d'associar amb tu o m'he d'agrupar amb tu, m'associo amb tu perquè m'autodetermino i vull generar un procés col·lectiu. És el vincle social democràtic, i això és el fonament del que seria l'associació obrera a Catalunya. Bàsicament, el que neix el 1855, perquè es fa una idea, la primera vaga general que es fa a Catalunya el 1855 no és per demanar majors salaris, no és per demanar menys temps de treball, no és per demanar millors condicions laborals, augments de sou, etc., és per demanar el dret a l'associació. La primera vaga general que esclata aquí a l'Espanya industrial, el 1855, el lema és associació o mort. Per tant, ja estem veient que és una vaga general política que el que defensa és que els obrers i les obreres es puguin autoorganitzar legítimament, reclamen el dret a tenir drets, una mica com fan la gent sense papers avui. Doncs el 1855 les obreres catalanes, amb el dret a l'associació, amb l'associació mort, plantegen aquesta qüestió. Primer de tot, neixen unes societats molt híbrides. Les societats de resistència que emergeixen es dediquen a fer... Què es dediquen a fer? Què creieu que necessita la gent el primer quan s'organitza? Què demanen? Què plantegen? Per exemple... Què desenvolupen aquestes primeres associacions, aquestes societats de resistència? Bàsicament, les primeres neixen per generar suport mutu. És a dir, com paguem l'enterrament del teu fill? Com paguem aquest senyor que no s'aguanta dret i que està a la màquina de teixir i que té ja 70 anys i que ja no pot més? Com paguem, etc. És a dir, les primeres societats a Catalunya, a la Garrotxa, a Olot, a tots els centres industrials són molt importants, són les societats de socors mutus, que se li diu, els socors mutu. Socorre'ns mútuament, això és la primera fórmula que neix. Però aquestes societats de socors mutus també fan altres funcions, per exemple, tot el que seria la resistència, la lluita per les millores laborals, les reivindicacions de l'empresari, de treballar menys, de no ser enverinats pels fums de les fàbriques, etc. També comencen a desenvolupar formes de producció, preproducció i preconsum obrer, i finalment tot de formes de sociabilitat cultural. La classe obrera s'erigeix, no és un factor determinista econòmic, sinó que hi ha aquesta voluntat política d'associar-se, però a més l'emergència d'una nova subjectivitat cultural que no és ni religiosa, ni estatal, ni capitalista, ni burgesa, sinó que és tota la cultura obrera de les corals, de l'excursionisme, de tota aquesta, de l'educació, que serà d'alguna forma
el que després desembocarà a tota una branca molt important a Catalunya, que és l'ateneisme popular, els ateneus obrers, les corals obreres, no? Els cors claver, etc. No? D'aquestes societats de resistència, que són formes híbrides, neixen, a poc es van especialitzant. Tota la part de suport mutu desenvolupa en el que serà el mutualisme de previsió social. No? La societat de l'Aliança, els cambrers de Gràcia, que són 15 cambrers que posen una pesseta a la setmana per tenir tots els drets sanitaris que ningú els hi dona. No? Per exemple, el mutualisme. Tota la part de producció o consum, el naixement del cooperativisme, la part de societats de resistència, el sindicalisme, el suport mutu, el mutualisme. És a dir, les grans famílies del que és posteriorment entès com l'economia social neixen d'aquestes societats de resistència. És a dir, l'economia social, que a vegades parlem molt de l'economia social no és sinó com la gent s'autoorganitza per resoldre les necessitats socials, econòmiques, polítiques, culturals, de forma democràtica, amb un vincle associatiu democràtic. No? I aquí, d'alguna forma, per això diem que l'associació obrera és l'embrió de la primera economia social, les primeres associacions que eren polivalents, no? I que també estan molt vinculades a aquesta industrialització. Sí? Us imagineu ja, pel 1855, haver-vos d'organitzar perquè els que ho produïu tot no teniu res, que era la frase que feien, doncs estem en aquest punt. Què passa a Europa en els mateixos anys? Doncs que hi ha una sèrie de corrents teòriques, polítiques, bàsicament del socialisme inicial, abans de Marx, abans de tots els grans pensadors més científics que es deien ells mateixos. Abans hi ha uns altres, que són dits utòpics pels marxistes, però que ja veurem que tenen un impacte molt fort en el cooperativisme, que són tota sèrie d'autors i autores que plantegen una crítica a l'economia política del capitalisme. L'economia social també es pot entendre en aquella època com una crítica a l'economia política. El capital té una economia política, els treballadors fem una economia social. També és una lectura d'aquest tipus. Hi haurà molts corrents diferents, entre cristians, liberals. Per mi el més interessant és les vessants socialistes, és a dir, l'economia social com una crítica no per fer assistencialisme o no per ser complementari al capitalisme, sinó per buscar noves formes de superació del capitalisme. I hi ha una sèrie d'autors, Owen, Fourier, els falansteris, això sona, no? Això ho hem estudiat al col·le. Com sempre, no ho vam entendre massa, jo tampoc, ho he reprès després. Però, per exemple, la Flora Tristan, que és la primera socialista, la que va dir Proletaris del món uniu-vos, l'autora d'aquest lema, va plantejar els palaus de la classe obrera, ja el 1840, que s'havien de construir palaus per la classe obrera, que hi hagués educació, que hi hagués habitatge, que hi hagués treball productiu i reproductiu, que hi hagués espai perquè les ancianes i els ancians tinguessin llocs de cura en la seva bellesa. És a dir, Flora Tristan planteja els palaus de la classe obrera, és a dir, espais perquè la vida, posar la vida al centre, diríem ara, doncs ella deia, no, és que al centre de la vida han de ser aquests palaus. Fourier, King, Owen, etc. Totes aquestes idees segurament influeixen a la gent més pràctica per generar les primeres cooperatives obreres que es consoliden, com és els pioners de Rochdale de 1844, bàsicament, que són uns teixidors que funden aquesta primera cooperativa que funciona bé, n'hi havia hagut moltes altres anteriorment, i que es coneixen sobretot pels principis cooperatius. Avui en dia ja encara parlem dels principis cooperatius, doncs bàsicament venen des de Rochdale, que plantegen que en l'economia, perquè sigui una economia democràtica, ha d'haver una persona un vot, és igual el capital que hagis aportat, l'important és que una persona un vot, l'adhesió lliure i altres principis que d'alguna forma també han anat evolucionant, però que aquesta cooperativa va marcar a mitjans del segle XIX. Catalunya és molt interessant perquè els primers que introdueixen el concepte cooperatiu, el primer home que introdueix la paraula cooperativa a Catalunya, 1863, Joan Tutau, és un dels que va visitar Rochdale, quan era un exiliat, republicans federals, insurreccions, repressió. Hi ha un català i un andalús, que és Fernando Garrido, que se'n van a Rochdale i coneixen en plan, hòstia, estan fent cooperatives aquests, no? Tornen i diuen, això que esteu fent obrers, allà li diuen cooperatives, perquè ja hi havia precooperatives, no? Hi havia la companyia Fabril de Teixits, per exemple, que era mutualitat, era sindicat, era cooperativa. Hi havia diferents cooperatives, precooperatives. I també amb tota una sèrie de valors i de referents polítics com els republicans federals. El cooperativisme arrela a Catalunya sobretot en territoris industrialitzats
on el republicanisme federal té una presència important. Per exemple, l'Empordà. L'Empordà, a Palamós, a Palafrugell, les cooperatives de consum són potser 2.000 famílies sòcies en poblacions de 4.000 persones. I n'hi ha moltíssimes, és impressionant. Tots els obrers del Suro, que són republicans federals, fan moltes cooperatives de consum a l'Empordà, que avui en dia ens sorprèn. O Sabadell, o Mataró, o barris de Barcelona. És a dir, que hi ha una geografia del cooperativisme obrer emergent molt vinculada a aquests territoris. Joan Tutau és interessant perquè planteja quines han de ser les fases de la construcció de la societat cooperativa. I en primer lloc diu, el primer que s'ha de fer és la cooperativa de consum, bàsicament perquè és la més necessària. En aquell moment, després això ens sorprèn perquè avui en dia hi ha més cooperatives de treball que de consum, però en aquell moment el bàsic és l'autoabastiment alimentari, és el més fàcil, és el més barat. Per tant, hem de fer una cooperativa de consum que simplement és autoorganitzar-nos, posar en comú uns diners a la setmana i suprimir l'intermediari comercial. Això és la primera fase de la societat cooperativa. Un cop tinguem construïda aquesta primera fase, anirem a crear cooperatives de producció perquè abasteixin a les cooperatives de consum. I finalment, quan ja tinguem aquestes cooperatives de producció, que són més difícils perquè els obrers i obreres ens costa molt invertir, posar maquinària, muntar una fàbrica tèxtil, el 1850, doncs haurem de fer cooperatives de crèdit per poder finançar tota aquesta gradació de la societat cooperativa. Avui, tot el debat del mercat social, que segurament n'haureu sentit a parlar, que el que es planteja és la intercooperació dintre el consum, la producció, el crèdit, etc. Resulta que Joan Tutau, l'any 1863, ja parlava d'aquestes coses. No inventem res. Aquest és el logo de la cooperativa mataronina que el va fer Antoni Gaudí abans de ser cooptat per la religió, quan era jove i utòpic, que els hi va fer el logo a la primera cooperativa catalana, podríem dir. Aquesta és l'econòmica de Palafrugell, i perquè veieu una mica com anava. Què passa? Que en aquests anys comencen a néixer cooperatives obreres arreu, d'acord? Tots els centres industrials neixen cooperatives. He dit una mica el mapa de Catalunya. La geografia del cooperativisme a Barcelona és molt interessant perquè no neixen en el centre de la ciutat, neixen a les antigues perifèries obreres, és a dir, als antics pobles del Pla de Barcelona, que són antigues viles independents, que són annexionades per Barcelona el 1897 en un procés d'annexió econòmica que ja s'havia produït. Ara se celebrarà l'aniversari de l'annexió dels antics pobles del Pla de Barcelona, però l'annexió econòmica ja s'havia fet 50 anys abans. Però aquestes antigues viles mantenen, primer de tot, una població obrera molt forta, és on estan les fàbriques. Les primeres fàbriques, grans fàbriques industrials a Barcelona són al Raval, d'acord? Que això a vegades oblidem, però després ràpidament fora muralles salten i se'n van a Sants perquè hi ha terres, hi ha aigua, hi ha terratinents disposats a vendre-les a la nova burgesia, després s'aniran al Poble Nou, després a Gràcia, és a dir, que la primera corona obrera són els antics pobles del Pla. Aquí és on neix el cooperativisme de consum barceloní. Bàsicament són locals molt modestos, això ho expliquen en les seves cròniques. Vam llogar un local, ens van deixar una taula, una tina d'oli. Aquí, per exemple, he posat la foto de la Fraternitat de la Barceloneta. No sé si heu anat a la biblioteca de la Barceloneta alguna vegada. La Fraternitat, doncs aquest és el local que tenien abans. Abans de poder construir aquella meravella modernista, tenien un local molt més modest i aquesta gent va començar mancomunant la compra d'aiguardent i de paper de fumar. Necessitats bàsiques. En aquest cas, doncs, era això, però normalment era vi, oli, farina i bàsicament la idea era suprimir l'intermediari comercial. Després entrarem en altres qüestions. Millorar la qualitat de l'alimentació. En tots els documents de les cooperatives obreres trobes aquesta preocupació. Evitar fraus alimentaris, el gat per llebre, totes aquestes expressions típiques, no em fa el pes, totes aquestes expressions de la cultura popular és perquè el botiguer intenta fer frau alimentari als obrers i a les obreres i la qualitat i estar en el centre. Per tant, a vegades es diu, no, fem cooperatives per comprar més barat. I en canvi avui ho fem per fer ecològic. No ho sé, no sé si és tan clar aquesta discussió. En tot cas, la primera etapa, del 1864 al 1899, va ser una etapa de creixement molt lent, també perquè la majoria, el gruix dels obrers i les obreres, el que volien fer era la revolució.
deixar-se d'hòsties, de fer cooperatives de consum i de projectes lents. Volien acabar amb el capitalisme, la propaganda pel fet, la internacional, el bacuninisme, l'anarcocol·lectivisme i anar a sac, que és un desig comprensible que jo crec que es pot conjugar. Però en aquella etapa, evidentment, la classe obrera majoritàriament tirava cap a una altra banda. I les cooperatives no deixaven de ser nuclis de 25 famílies que en alguns barris intentaven anar creixent de forma molt lenta. A partir del 1899 comencen a organitzar-se les cooperatives catalanes. Ja hi ha personatges, diguéssim, que no són només obrers, sinó que gent que té més formació, preparació, comença a elaborar revistes del cooperativisme, la Cambra Regional de Cooperatives Catalano-Balear, l'impuls de les farmàcies cooperatives, que això és un altre fenomen impressionant, és a dir, 84.000 persones eren sòcies de farmàcies cooperatives a Barcelona. És a dir, com hi havia frau alimentari, també hi havia frau dels farmacèutics i, per tant, es van autoorganitzar per fer una farmàcia a Sants, una farmàcia a Sant Andreu, una al Raval, una al Poble Nou, i van crear la Societat Popular, la Societat Cooperativa de Farmàcies Populars de Barcelona, d'acord? Amb la dictadura de Primo de Rivera les van tancar totes, però l'autoorganització, diguéssim, d'alguna forma s'eixamplava. Quin és el gran debat del cooperativisme de principis del segle XX? Bàsicament, el debat entre les cooperatives individuals i les cooperatives col·lectives. Això és un debat que avui... Sou sòcies de cooperatives de consum? Heu tingut aquest debat? En què consisteix? Explico el debat. Bàsicament, hi havia una sèrie de cooperatives inicialment que, amb l'excés de percepció a final de l'any, és a dir, amb els excedents que no s'havia quedat l'intermediari comercial, és a dir, amb el benefici que s'havien reapropiat, perquè no se'l quedava el capitalista, el que feien al final d'any era repartir-s'ho. No en funció del capital aportat, perquè això és un anatema en el cooperativisme, però sí en funció de l'activitat cooperativitzada, que això encara es manté avui. És a dir, qui més consumia, més retorn cooperatiu tenia a final d'any. Per tant, podia ser entès com un descompte o com un estalvi. D'acord? Sí? Què succeeix? Que hi ha pensadors, activistes més socialitzants que diuen això és malbaratar el potencial transformador del cooperativisme. El que s'ha de fer amb els excedents és col·lectivitzar-los. No ens els hem de repartir individualment, perquè això no transforma la realitat, sinó hem de crear fons col·lectius, hem de crear escoles, hem de crear polítiques socials, polítiques culturals, hem de fer caixes de resistència, hem de fer caixes per l'atur forçós, per quan hi ha vagues i no podem cobrar, pagar jubilacions, és a dir, passar de la cooperació al cooperativisme. Aquest és el gran debat. Una cosa és cooperar entre nosaltres, ajudar-nos mútuament, comprar-nos mútuament, mancomunar la compra, etc. I una altra cosa és erigir aquesta cooperació en un sistema d'emancipació social. Aquest va ser el gran debat i d'alguna forma les cooperatives col·lectives, aquí no sé si es veu, però l'Empar de l'Obrer d'aquí de Sants, que són aquests senyors amb bigoti i tal, les dones anaven a comprar però ells sortien a la foto, doncs aquesta era una cooperativa col·lectiva des del seu inici, per exemple. La majoria van arribar a un acord i van ser cooperatives mixtes, és a dir, una part se la van repartir, se la repartien entre els socis individualment i una altra part feien aquests fons col·lectius. Això és el naixement de l'ànim de lucre limitat, d'alguna forma. Avui la llei de cooperatives catalana també diu que el lucre està limitat a les cooperatives. No ens podem repartir els beneficis individualment al 100% entre els socis i les sòcies, sinó que s'han de dotar uns fons col·lectius, uns fons de reserva obligatoris, etc. Per tant, el cooperativisme com a mitjà, d'alguna forma, i no com a fi, no com a finalitat, neix d'aquests debats d'aquests anys. Sí? És descobrir aquestes coses, no? Ja ens ho podien haver explicat perquè els nostres debats d'avui serien més precisos i més substancials. Altres iniciatives de l'etapa, els forns col·lectius de pa. Per exemple, en molts barris de Barcelona neixen els forns col·lectius. Per exemple, aquí es feia pa. Les grans cooperatives com la Lleialtat, aquí mataven 180 tocinos l'any, feien pa, feien... Aquest edifici realment era molt potent, amb una biblioteca, amb un gimnàs, el primer edifici que té llum elèctrica del barri, és a dir, la modernitat i l'universalitat obrera ve a través del cooperativisme obrer de consum. Però, en canvi, cooperatives més petites s'ajunten i mancomunen forns de pa col·lectius. Per exemple, aquí hi havia el forn col·lectiu de pa de Sants, que feia 14.000 quilos de pa a la setmana. Hem trobat també coses molt interessants, que és que els treballadors dels forns d'aquests col·lectius de pa són acomiadats per la seva militància anarcosindicalista en pastisseries del barri, per exemple. És a dir, que hi ha tota una funció de rereguarda que també és molt interessant.
Un altre debat d'aquella època és tot el cooperativisme agrari, que és una altra branca. Suposo que coneixeu les cooperatives agràries a Catalunya. És un altre model, no ve del cooperativisme obrer, sí que hi va haver els sindicats del camp, les societats agràries de resistència vinculades als federals i a l'anarquisme i al socialisme, però és veritat que a partir del segle XX els propietaris mitjans i catòlics també entren al cooperativisme, i el cooperativisme agrari és un germà una mica més conservador que el cooperativisme obrer de consum, que bàsicament és socialista, republicà, llibertari, etc. Les cooperatives agràries no tenen una propietat col·lectiva de tots els mitjans de producció, mancomunen el molí, mancomunen el celler, les catedrals del vi, els cellers cooperatius, mancomunen la farinera, però no mancomunen tota la producció. El pagès que produeix més és el que té més. Per tant, és un cooperativisme una mica més asimètric, d'acord? Però també és important perquè en la geografia de Catalunya hi ha una realitat de cooperativisme de consum obrer i paral·lelament un cooperativisme agrari de petits i mitjans propietaris, d'acord? I són les dues branques del cooperativisme més fortes durant aquells anys. Més etapes. 1920, què és el que succeeix aquí? Diverses coses. Bàsicament, dictadura de Primo de Rivera i il·legalització de tots els sindicats, il·legalització del CNT, el pistolarisme, la lluita de classes, els anys del pistolarisme obrer a Barcelona, amb les màfies parapolicials, Bravo Portillo, és a dir, una conflictivitat social brutal. Les cooperatives no són il·legalitzades i, per tant, es converteixen en un refugi de totes aquestes societats clandestines, és a dir, comencen a esdevenir una mena de centre social de barri. També no són els anys en què construeixen edificis propis, per exemple, ja no tenen aquesta botiga rònega del segle XIX, sinó que ja aixequen edificis com la Lleialtat Sancenca, 1928. Tots els grans edificis cooperatius a Barcelona, que trobaríem el rastre d'un 60 d'aquest tipus, molts oblidats, però molts encara d'empeu, són aixecats durant aquesta època. Per què? Bàsicament perquè han estalviat durant 30-40 anys. Estic parlant d'uns termes que avui en dia amb les presses i amb l'ànsia de tenir-ho tot immediatament és complicat pensar en aquests termes, però aquesta gent pensava en dècades i en projectes de vida, per tant, si s'havia d'estalviar durant 30 anys per fer un edifici, ho feien i l'acabaven aixecant. És un altre ritme, un altre temps mental, potser interessant a recuperar. Però tots aquests grans edificis ja no només allotgen activitat econòmica, és a dir, la necessitat econòmica, sinó que comencen a allotjar tot el que abans parlàvem de la necessitat cultural. Hem d'alimentar l'estómac, però també el cervell. Això és una frase clàssica d'aquells anys. Els grups culturals cooperativistes, que neixen a totes les cooperatives de consum, que fan excursions, idiomes, teatre, corals, parlen esperanto, parlen ido, fan debats sobre la camaraderia amorosa, fan debats sobre totes aquestes qüestions, el nudisme, el vegetarianisme, totes aquestes formes de vida obreres que emergeixen en aquells anys, que sembla mentida, després de 40 anys de dictadura estaven presents ja als anys 20, es donen a les cooperatives. També comencen a fer tot el que seria celebrar la Diada del Cooperativisme, és a dir, intentar tenir una vessant més d'acció col·lectiva, d'acció pública. Els sindicats són els que en aquella època són els grans actors socials del moviment obrer, el cooperativisme és més petit, però també intenta fer d'alguna forma acció col·lectiva amb la Diada del Cooperativisme, etc. Gran debat de l'època. Debat entre el cooperativisme, en aquesta època, entre les cooperatives autònomes de producció i les cooperatives de segon grau. Què us suggereix aquesta discussió? Algú se li ocorre què pot significar aquest debat? No? Us arxivo, no? Bàsicament, els cooperativistes clàssics diuen que les cooperatives de treball independents no són útils per a la transformació social perquè hauran de competir amb el mercat capitalista i acabaran o bé autoexplotant-se o bé desapareixent i, per tant, no són, en el que seria l'escolàstica cooperativa, defensen només el cooperativisme de consum en aquells anys. Després veurem què passa, que la realitat va fer que naixessin cooperatives de producció. Però, bàsicament, el que diuen és que són les cooperatives de consum
les que associant-se han de crear cooperatives de cooperatives per produir tot el que necessiten les cooperatives de consum. Per tant, eliminar el mercat capitalista i generar mercat social. Aquest és el gran debat que tenen. Per exemple, creen la Unió de Cooperatives per la fabricació de pastes per sopa. Dieta obrera, pa, galet, 4 coses més. Doncs al carrer Aurora del barri del Raval, 40 cooperatives catalanes recuperen una fàbrica de sopa i fan una cooperativa de segon grau. Això es farà amb el lleixiu, es farà amb la xocolata, aquell barri, xocolates pel poble, no compris aquella droga almibarada del capitalisme, compra xocolates Coop. Fan aquest tipus de propaganda, però van fent indústries de segon grau, gasoses, xocolata, aigües carbòniques, la sopa, els forns de pa, per abastir a les cooperatives. No creien en l'emprenedoria, per entendre'ns. És a dir, no li deien a la gent, crea una empresa i llença-te al mercat. No, deia, associa't a la cooperativa de consum i després totes les cooperatives de consum crearem estructures de segon grau de producció. D'acord? Això d'alguna forma era una mica la visió general d'aquells anys. Després veurem que va canviar perquè la realitat ho va obligar. I l'altre gran debat és el que li diuen la cooperativa única. És a dir, moltes cooperatives aïllades en un barri, en un municipi, no poden afrontar el capitalisme ja del segle XX. Una cosa és el capitalisme del segle XIX, el senyor Esteve, però en el capitalisme del segle XX, amb el trust comercial, etc., les cooperatives del segle XIX queden envellides i el que plantegen és que s'han de fomentar les unions de cooperadors perquè tindran més massa social, podran fer més polítiques socials, podran fer economies d'escala, podran compartir magatzems, tallers, distribució, podran fer servei a domicili, és a dir, la modernització del capitalisme, del cooperativisme davant d'aquest capitalisme ja molt modern de la distribució, passa per oblidar aquestes antigues cooperatives aïllades. Això genera molts debats. Per què? Per què pot generar molts debats aquesta visió? Quins motius podien... Jo ara he explicat els motius per defensar aquestes cooperatives úniques, que és la fusió de les cooperatives en un territori, però els que no es volien fusionar, què podien defensar? Es concentra més el poder. Exacte. El gran debat, hi hauria algú que voldria mantenir el xiringuito, això també se'ls acusava, és que vols mantenir l'entitat, però altres realment tenien por a perdre l'autonomia, a perdre la democràcia, i aleshores aquest és un dels grans debats que també avui podem tenir el cooperativisme, la dimensió associada a la governança. Com més gran és una unitat humana, econòmica, és més difícil els processos de presa de decisions, per exemple. Això no vol dir que hi hagi una cooperativa petita que sigui autoritària, rància, també pot passar, i una cooperativa mitjana que ho faci molt bé, és cert, però és veritat que les dificultats de l'economia d'escala són més complicades a nivell de governança. Tenien aquestes discussions, d'acord? Als anys 20. Però sí que d'alguna forma en tots aquests debats el que passa, i a pràctiques, és que tots els barris emergeixen aquests grans edificis que d'alguna forma poden ser llegits com institucions populars, econòmiques, socials i culturals de proximitat. Nosaltres hem trobat els llibres de socis d'algunes cooperatives obreres del barri i realment tots els socis, estic dient, són els peons de les illes de cases del voltant, els manyans, els fusters, o sigui, la classe obrera que viu al voltant de les fàbriques tèxtils, normalment, i que organitza cooperatives. Clar, el gran debat entre la cooperativa única seria, alguns dirien, en un barri hi ha d'haver una sola cooperativa amb sucursals, per exemple. A Mataró això funciona i es crea l'Unió de Cooperadors de Mataró, impressionant el moviment cooperatiu a Mataró. A Forpienc, la Unió de Cooperadors de Forpienc. A Barcelona, les antigues cooperatives obreres de les Corts, que era un barri proletari en aquella època, creen l'Unió Cooperatista Barcelonesa. No sé si coneixeu aquest edifici que ara s'està reivindicant, que és una església ara, fraudulentament, als anys 50 va convertir-se en una església. La Unió Cooperatista Barcelonesa, que era la catedral del cooperativisme, que és aquesta foto d'aquí, que ja tenien dependència, cooperatives de consum amb treballadors assalariats, una altra discussió que tenien als anys 20 i que avui també tenim, grup de consum autogestionat o cooperativa de consum supercop amb treballadors i treballadores o voluntàries, tots aquests debats també els tenien en aquesta època. Torna a començar. Però, en definitiva, institucions dels barris obrers per satisfer les necessitats econòmiques i socials del barri.
Anys republicans són els primers anys que hi ha legislació específica del cooperativisme. Fins aleshores s'havia fet com s'havia pogut. Nou cooperativisme de treball, també hi ha la crisi del 29, això és un element important, no? La crisi del 29 fa que hi hagi una crisi en tot el capitalisme occidental, en tot el capitalisme, i hi hagi moltes fàbriques que ja comencin a patir i hi ha recuperacions de fàbriques que es converteixen en cooperatives l'any 30-31 a Barcelona, és a dir, i obrers que no tenen feina i comencen a crear cooperatives de treball. Independentment del que deia el discurs cooperativista clàssic, diuen, mira, molt bé tot aquest plantejament, però nosaltres hem d'autoocupar-nos. Per tant, crearem cooperatives de sastreria, cooperatives editorials, impremtes, és a dir, comença a néixer una altra branca de cooperativisme, que és les vidrieres. Moltes vidrieres cooperatives a Catalunya, és bàsicament bufar i fer ampolles, vull dir que el material és molt barat, és posar un forn i començar a fer vidre, etc. Tèxtils, editorials, ràdios, Ràdio Associació de Catalunya, és una cooperativa. Les primeres polítiques públiques de foment del cooperativisme, podríem dir, en termes actuals, la Generalitat crea la Caixa de Crèdit Agrícola i Cooperatiu, amb participació en el capital social de les cooperatives, tot el debat públic-cooperatiu que tenim avui, l'any 34 ja tenen les primeres institucions, i també tot el naixement de la Confederació de Cooperatives de Catalunya, de consum, però també de producció, els pòsits marítims, que són els pescadors de Cadaqués, de tota la zona de l'Empordà, que tenen cooperatives de pesca, de crèdit, les agràries, les elèctriques, etc. Per tant, la República és l'època del desplegament o maduració o visibilització de tota aquesta evolució. El debat potent d'aquests anys és el debat de les dones, potser 10 o 15 anys més tard que el sindicalisme. En el Congrés de Sants de la CNT l'any 18 ja es parlava que la dona havia d'estar als sindicats, els cooperativistes arriben més tard. Bàsicament són totes aquestes dones. Miquelet Chalmeta, no sé si us sona. Miquelet Chalmeta és la matriarca del cooperativisme, la seva filla, l'Empar Coloma i altres, moltes altres, comencen a plantejar aquesta contradicció potent entre la vida quotidiana de les cooperatives, que són les dones qui compren, i la seva representació, reconeixement com a subjecte polític en les juntes de les cooperatives. I comencen a plantejar tota aquesta batalla. Es creen 40 grups femenins o feministes en les cooperatives de Barcelona i de Catalunya, i l'any 32 es crea l'Agrupació Femenina de Propaganda Cooperatista, que d'alguna forma intenta plantejar tota aquesta qüestió. El discurs no és jo crec que ens pot sonar, no? Les que formem aquesta agrupació som obreres de la fàbrica, del despatx, del taller, del treball a domicili o subjectes de les tasques de treball domèstic, 1932. En la penosa ascensió de les cooperatives obreres hem ajudat l'home com a compradores, i en canvi avui aspirem a... etc. Aquestes ja són les xavales del Poble Nou, les cooperativistes del Poble Nou, que van amb corbata i amb bicicleta. És ja un feminisme més, dels anys 30, més modern. Sí. El 36 diu que som 53. M'estic allargant molt. No, més que res que després anar allà a la comunal, perquè no arribis tu tard, sobretot. Val. Bueno, bàsicament acabo una guerra civil, si voleu, però sembla interessant aprendre aquesta genealogia o... Va, doncs seguim. A mi m'agrada, o sigui que... Què passa al 36? Estic gaudint com un nen petit, però em sap greu fer. He de fer de moderador, em sap greu. Ben fet, gràcies. El 18 de juliol, aixecament feixista, etc. Què fan les cooperatives? Doncs tornar a fer de rereguarda, com han fet en anteriors moments. No us he explicat la vaga de la canadenca, que va ser el gran moment en què les cooperatives de consum van créixer el 1919-1920, quan els burgesos a Barcelona van decretar un tancament de les fàbriques durant 4 mesos i tothom es va fotre la gana. L'any 20 és quan les cooperatives de consum creixen, perquè s'erigeixen com la rereguarda del conflicte social. Donen aliments a crèdit, fan bons ajut, acullen els fills de les vaguistes. Doncs aquest paper de rereguarda social que han fet durant la història ho tornen a fer en els anys del juliol del 36 i esgoten tots els productes, etc. Què és el que passa al 36? Que la classe obrera catalana s'empodera suficientment, diríem avui, com per col·lectivitzar el 90% de les indústries del país. Les col·lectivitzacions obreres. Això també, no sé si ho hem estudiat, però això ens sona, no? No sabem això, me cago. És a dir, el procés revolucionari més important del sud d'Europa de tota la història, doncs el protagonitzen les classes treballadors catalanes que diuen se'n van els patrons perquè són feixistes, ens quedem amb tot i ho autogestionem tot.
no? I durant 3 anys, un any i mig, 3, depèn dels debats acadèmics o polítics, els obrers i les obreres gestionen les indústries, la llet, el transport, la construcció, la fusta, tot és en mans dels treballadors i treballadores. Crec que és una història que hem de valorar i hem de redescobrir. Què passa? Que hi ha un decret de col·lectivitzacions, és a dir, la Generalitat fa un decret reconeixent les col·lectivitzacions, reconeixent també la municipalització del sòl, i altres qüestions, és a dir, que hi ha un reconeixement institucional, però hi ha una diferència entre les col·lectivitzacions i les cooperatives. Les cooperatives són propietat dels seus socis i sòcies. Les col·lectivitzacions són propietat de la societat. Són molt més avançades les col·lectivitzacions que les cooperatives. Les cooperatives han sigut la fórmula econòmica més avançada sota el capitalisme. Quan cau el capitalisme, queden una mica enrere i les col·lectivitzacions passen a ser la forma econòmica més transformadora. I aquí hi ha molts debats. Totes les cooperatives de Barcelona es fusionen. La Unió de Cooperadors de Barcelona es fusiona i d'alguna forma arriben a tenir 93 sucursals i a abastir 93.000 famílies a la ciutat. 93.000 famílies són moltes famílies. L'any 38 la xifra de famílies catalanes que formen part de cooperatives de consum són 383.000 famílies. És a dir, si multipliquem per 4 o per 5, la majoria de la distribució alimentària es fa a través de les cooperatives obreres de consum, en un procés revolucionari, en un procés de nova economia, no en un procés natural del cooperativisme que fins a l'any 35 era molt més petit, però l'any 36 fa un boom molt important. Aquest cartell, també amb tota la qüestió del treball, de la divisió sexual del treball, planteja, practicant el cooperativisme guanyarem la guerra, construirem la revolució. Les cooperatives de consum, les de treball, les agrícoles, les de pescadors, és a dir, el seu imaginari és aquest. Acabo. En aquests anys, tot això cau al 39, quan entren les tropes, tota aquesta memòria, el patrimoni, els cooperadors i cooperadores que han de marxar a l'exili o estan morts o a la presó, és a dir, tot aquest moviment socioeconòmic popular d'autoinstitució i autoorganització obrera per satisfer necessitats de forma democràtica és destruït, d'acord? I sota el franquisme, evidentment, algunes entitats sobreviuen, però en general és un decliu que el cooperativisme ja no recuperarà fins als anys 68, quan neix una nova onada de cooperativisme, també de consum. Tots els moviments de renovació pedagògica, mestres, mares, pares, abacus, tot aquest moviment d'aquella època, molt transformador, també és consum, i també moltes escoles catalanes són cooperatives de consum. És a dir, el cooperativisme de consum, el consum cooperatiu té un protagonisme important en el renaixement del nou cooperativisme després de la davallada d'aquestes cooperatives de consum. No m'extenc. Si voleu, fem una ronda de debat, de preguntes i tal, i després continuem. 3 minutets de l'actualitat, no? Jo crec que mereix la pena arribar... L'actualitat, saps? En 3 minuts. O sí, jo crec que mereix molt la pena, perquè he fet altres anys i que sigui una pinteta. Ràpidament, els últims 40 anys de cooperativisme, en 3 minuts, el que dèiem, el que és interessant és analitzar com el cooperativisme o l'economia social interacciona amb els cicles econòmics, les crisis, els cicles polítics i tal. L'any 75-78 hi ha una crisi econòmica brutal, hi ha la reestructuració del capitalisme, hi ha la desindustrialització, per fer front a les lluites obreres anteriors, per molts motius, doncs resulta que neixen 1.000 cooperatives cada any, és a dir, hi ha l'auge del cooperativisme industrial, fàbriques cooperatives, en molts casos. Per tant, ja no és aquell cooperativisme obrer de consum dels anys 30, no és el cooperativisme de consum cultural de la comunitat educativa, és un cooperativisme de treball obrer, les cooperatives de treball creixen. Per tant, certa correlació entre crisi i cooperativisme. Penseu que el 2008 van tornar a créixer les cooperatives o no van créixer en un altre moment de crisi? Ho dic per aquesta correlació entre crisi econòmica i cooperativisme? Sí? Doncs no. Em sap greu trencar mites, però la crisi del 2008 va primer destruir molt teixit cooperatiu, per començar totes les cooperatives vinculades al sector de la construcció, que eren el 25% de les cooperatives catalanes, van caure totes, i després hi ha un altre fenomen que
per mi és més important, que és que quan als anys 80 creix el cooperativisme de treball és perquè hi ha unes plantilles obreres que venen del moviment obrer, que venen de l'assemblearisme, que venen de l'autoorganització, de la capacitat de protagonisme polític i social en les seves fàbriques i, per tant, poden pensar en gestionar unes cooperatives obreres. L'any 2008 això no existeix. Ja portem 20 anys o 10 o 15 de neoliberalisme, de precarització, d'atomització del mercat laboral, de les hipoteques, del nihilisme social, i la gent no té ni la mentalitat ni els recursos per formar cooperatives. Per tant, el 2009 no neixen cooperatives, la gent pren ansiolítics més aviat, fins que passa una cosa que és aquesta relectura de la crisi des d'un punt de vista emancipador, que és el 15M. A partir del 15M del 2011 sí que el moviment també comença a créixer, però creix sobretot el cooperativisme de consum, una altra vegada, no el de treball, no es creen cooperatives de treball. Es crea Som Energia, el 2012, les finances ètiques, és a dir, el consum crític que es polititza durant el 15M, no són mercaderies en mans de polítics ni banquers, per tant, les alternatives és treure els diners del banc capitalista i donar suport a les finances ètiques, treure els diners d'Endesa i posar-los a Som Energia. I el cooperativisme de consum és el que creix. Em sembla que és rellevant, el cooperativisme de consum sempre té una dimensió social molt més gran. Què farà falta perquè creixin un altre cop les cooperatives de treball? Polítiques públiques. És a dir, que l'administració deixi de finançar el capitalisme majoritàriament o en la seva totalitat, que és el que ha fet sempre durant aquests 40 anys a Catalunya, i ara també ho fa, i comenci tímidament a fer polítiques públiques de promoció del cooperativisme i l'economia social i solidària. Aquí hi ha un nou cicle, a partir del 2015, el municipalisme, la Generalitat de Catalunya, etc. I, evidentment, ara estem en aquesta fase que hem travessat molts moments. Entrem en una incògnita molt important, també, que són els impactes del coronavirus, la crisi energètica, la inflació, és a dir, que no està res determinat, però sí que d'alguna forma hem tingut i tenim algunes orientacions interessants d'haver travessat aquests moments. Dades no us ho dic. Debats que em semblen importants i enllaçant amb la comunal, perquè el cooperativisme a Catalunya tingui aquesta capacitat de resiliència, d'economia d'escala sense perdre dimensió democràtica, perquè tingui un major impacte social, econòmic, polític, el gran debat avui és la intercooperació, igual que als anys 20. És a dir, no té sentit llançar cooperatives a competir entre elles en el marc del mercat capitalista, sinó que el que hem de transformar o intentar transformar és l'estructura econòmica general perquè les cooperatives siguin unes unitats econòmiques d'una cooperació social més àmplia. Per tant, aquí, a vegades, el 2015 van reformar la llei de cooperatives per fer-les més competitives i els diem, no s'ha de reformar l'òrgan cooperatiu, s'ha de canviar la societat, s'ha de canviar l'economia, llavors hi haurà més cooperatives. Aquesta gran discussió. Bàsicament, a Catalunya hi ha moltes formes d'intercooperació sectorials, en el món del consum, en el món de l'alimentació, en el món de les energies renovables, estan naixent pols cooperatius de la transició energètica, és a dir, que el debat de la intercooperació és molt fort, però avui, com que anirem a la comunal, és rellevant el debat de la intercooperació territorial, bàsicament, que són les cooperatives en un territori, la seva articulació estratègica per tal de fer diferents coses. Aquí al barri i al Prat de Llobregat parlem molt d'ecosistemes cooperatius locals, per exemple. És a dir, totes les cooperatives i entitats de l'economia social i solidària d'un barri, d'un municipi, creem circuits d'intercooperació en base a una afinitat, en base a uns horitzons de desenvolupament econòmic diferent del territori, coneixem quines són les necessitats del territori i ens erigim com eines per aquestes necessitats. És a dir, ens posem al servei també de les necessitats de la societat del territori, del barri i del municipi. Tot el debat dels ecosistemes cooperatius locals, que aquí també entrem en mancomunar recursos, crear infraestructures compartides, tot un debat més del que seria el cooperativisme comunal, comunitari, és un debat fort. I l'altra qüestió, si voleu després entrem més en profunditat, són els pols cooperatius, que li hem dit pols cooperatius, li estem dient pols cooperatius, a l'agrupació en un mateix espai de moltes cooperatives de treball, de consum, etc., bàsicament per fer més fort l'impacte social, econòmic, polític, ajudar-nos mútuament, crear estructures més visibles, etc. Després anirem a veure la Comunal, que és un pol cooperatiu que està aquí al costat, format per 7 cooperatives i una associació, ja us ho explicaré.
té una vocació d'espai públic i comercial, llibreria, escola d'idiomes, restauració, programació cultural, és a dir, són cooperatives de treball la majoria, menys la directa que és de consum. Consum, treball, estem hibridant bastant les qüestions. I els pols cooperatius, doncs, evidentment, és un debat europeu, però Catalunya és nou i està emergint amb força, i bàsicament veiem que són espais de vida també, que es relacionen amb els ecosistemes més amplis, que a vegades col·laboren amb l'administració, a vegades no, que hi ha experimentalitat a dintre, s'intercoopera, es plantegen noves cooperatives, noves iniciatives, i que són, segurament, a Catalunya està emergint un prototip a molts pobles i barris que potser encara no el podem analitzar com una qüestió acabada, però que em sembla que és interessant. Què és el que diem amb aquest debat territorial? Doncs bàsicament que d'alguna forma podem començar a ser agents d'un altre desenvolupament econòmic diferent. És a dir, cooperatives aïllades en un mercat capitalista no tenim res a fer. Segurament, intercooperant, les dificultats són molt grans, però sí que comencem a plantejar tot el debat de la relocalització de l'economia, és a dir, hem de ser eines perquè l'economia torni a ser una economia local i no global, que és el que ens està portant al desastre. Tot el debat de la democratització econòmica, és a dir, els actors, les persones, treballadores, consumidores d'un territori, hem de ser agents de ple dret de l'economia que necessitem. I finalment també, donat el context actual, s'ha de plantejar la transició ecosocial de l'economia, no el capitalisme verd, sinó que intentem potenciar sectors, i amb això l'EVA de l'espai ambiental ens ha ensenyat que hi ha uns treballs essencialment necessaris, hi ha unes activitats econòmiques necessàries i transformadores, l'alimentació, les cures, l'habitatge, la cultura, les energies renovables, és a dir, que hi ha tot un camp molt gran d'uns sectors econòmics i ecosocials que són estratègics. I ja està, és que, perquè si no... És que clar, em demanen, explica'ls-hi tot i tot no puc explicar. A vosaltres. Depèn del teu temps, de com ho vegis tu, si podem fer 10 minutets més aquí, si allargat. Sí, sisplau. Sí? I aleshores, si us sembla bé, com que no tenim molt de temps, fem unes quantes intervencions, preguntes, opinions o el que sigui seguides i després li donem una ronda de tancament a l'Ivan. I una pregunta molt concreta del lloc on estem, què hi podem trobar aquí ara? Potser desconeixement, i el tothom us l'ha però... La Lleialtat Sancenca, com he explicat, era una antiga cooperativa obrera de consum important del barri que va perdre la seva funció social, se la van quedar els seus enemics històrics, els comerciants de carretera de Sants, i al llarg dels anys es va perdre tota aquesta memòria i tal. Quan el 2010 comencem a refer el projecte Barri Cooperatiu, comencem a recuperar la memòria cooperativa del barri, veiem que és una cooperativa obrera de consum i per tant diem això ha d'estar en mans de la gent. Estava previst fer-hi un hotel aquí. El que passa que l'Ajuntament va fer una permuta, abans de saber el que era, va permutar perquè a la immobiliària no li interessava fer un hotel aquí i el volia a l'estació de Sants, Caramboles es va mantenir aquest edifici i a partir d'aquí es va generar una plataforma de barri molt àmplia, molt potent, que va guanyar aquesta reivindicació, que era fer-hi un equipament comunitari d'usos veïnals, cooperatius i culturals. Finalment, després de molts anys d'obres, etc., es va obrir la lleialtat i ara podríem dir que s'emmarca en el que se li diu la gestió comunitària d'equipaments públics, que són amb el debat que allò públic no és allò únicament estatal, sinó que són equipaments públics, però que la gestió és de l'estructura associativa cooperativa del territori. Per tant, aquí és una associació de segon grau, la coordinadora d'entitats de la Lleialtat Sancenca, que gestiona aquest espai amb recursos públics, amb recursos propis i amb quotes. No és un centre cívic, no és un espai autogestionat 100%, és una fórmula de gestió comunitària d'espai públic, que es dedica bàsicament, sobretot, a qüestions educatives, d'educació popular, aquí fem el postgrat d'Economia Social i Solidària, hi ha la Troca, l'Escola de Formació Permanent Comunitària, que tenen 300 alumnes i fan educació popular. Hi ha moltes activitats artístiques també, per primera vegada hi ha una programació de qualitat artística al barri, es fan residències, espectacles, és a dir, és un espai que no està com especialitzat, és un espai, és una institució popular d'alguna manera
amb participació social i amb un retorn social molt important. Realment és una victòria del barri. Recordar-vos que l'Ivan coordina el postgrau d'Economia Social i Solidària de la xarxa d'Economia Solidària. He dit bé, que hi ha 3 a Catalunya, un és aquest, per si algú vol formar-se en Economia Social, doncs tenim aquestes opcions. Maria havia demanat paraula, si hi ha alguna paraula més. Us he una pregunta molt així, però quin creus que és per tu el paper en el futur del cooperativisme aquí a Catalunya? O sigui, actualment com estem, en la situació actual que estem social i econòmica en general, amb aquests cicles que has anat explicant, ara creix, ara decreix, el paper que ha anat agafant el cooperativisme, en general, però en concret en el marc de Catalunya. No sé si és una pregunta molt una predicció a l'estil Niño Becerra. Com mirar malament, No, respondré amb els debats que estan havent, diguéssim, no el que jo penso, sinó tots els debats col·lectius que jo també he participat, vull dir que no me'ls sento aliens, al contrari. Però, per exemple, pandèmia és un moment, 2020, mesos de la pandèmia durs i tal, en què veiem que hi ha tota una sèrie de fenòmens que són les xarxes comunitàries de suport mutu, que d'alguna manera són l'esperança d'aquest vincle social, la solidaritat social directa, i a més amb sectors populars que no tenen drets, migrants, treballadores de la llar, de cures, és a dir que hi ha una autoorganització molt forta durant aquells mesos, els manters sempre diuen nosaltres no vam estar fent ioga i zumba a casa durant la pandèmia, vam estar recollint aliments pels nostres companys, pel carrer, amunt i avall. Llavors, jo crec que totes aquestes xarxes comunitàries de suport mutu, molt vinculades també als moviments per l'habitatge, les estructures populars que estan dient, doncs, d'alguna forma el cooperativisme s'hi ha de relacionar de diverses formes, una participant-hi, els militants o els membres de les cooperatives, però també posant al servei de molts dels recursos cooperatius per ajudar a enfortir aquestes xarxes que després han baixat bastant i a fer-les sòlides d'alguna manera, perquè són necessàries no perquè tinguem una pandèmia, sinó perquè hi ha una crisi econòmica, social, estructural i per tant això és imprescindible. Per tant, el cooperativisme ha d'actualitzar el 7è principi cooperatiu del servei a la comunitat, allò que deien, etc., doncs ha de ser una eina. El fons d'emergència el fons cooperatiu d'emergència social i sanitària que es va fer durant la pandèmia, que el cooperativisme va posar recursos per a aquestes xarxes, s'han de fer aquest tipus de qüestions, per una banda. En segon lloc, ja ho he apuntat, crec que s'han d'enfortir sectors concrets, és a dir, el cooperativisme davant de la crisi de l'habitatge que hi ha residencial tan gran, hem d'anar més enllà i hem de poder generar més habitatge cooperatiu, s'ha de garantir la sobirania alimentària del país, enllaçar tot el que és la producció amb el consum, amb la logística, en totes les cadenes productives de l'alimentació ecològica o l'alimentació local, el cooperativisme hi ha de treballar. Amb el debat de la sobirania energètica també, és a dir, ens trobaran un context que les grans ajudes dels fons europeus aniran a parar a les grans multinacionals per fer el capitalisme verd i els grans parcs eòlics, però en canvi tenim una força important en el cooperativisme, no només per Som Energia, sinó perquè hi ha desenes i centenars de cooperatives d'enginyeria, de renovables. És un sector que a nivell cooperatiu és fort. Amb aliança amb el sector públic podríem fer aquesta transició energètica. Totes les comunitats energètiques locals, per exemple, són un gran escenari on intervenir. Aleshores, hi ha aquesta part més dels sectors estratègics per garantir sobirania alimentària, tecnològica, energètica, residencial, cultural, també hi ha Amazon, hi ha Netflix, què passa amb la cultura de base, ara es parla molt d'Alcarràs. És aquesta ficció la que volem, també, i això moltes cooperatives o associacions culturals de la cultura ho estan fent. Per tant, aquests són temes més sectorials, més de mitja escala, la intercooperació, que és molt important, la intercooperació territorial, tots aquests ecosistemes i pols també. I en tercer lloc hi ha un grau més elevat, que és com el cooperativisme deixa de pensar-se que és autosuficient per fer un canvi social i econòmic, sols no podem afrontar els grans reptes ecològics socials que tenim a la societat,
i com treballem amb altres actors a un nivell més a nivell català per un nou model econòmic pel país. I aquí és on, amb l'economia social i solidària, amb altres moviments, estem impulsant el que diem l'economia per la vida, que és un pacte nacional per una economia plural transformadora, per un nou model econòmic, relocalitzat, democràtic, ecosocial, que d'alguna forma plantegi que la planificació de l'economia no l'han de fer les grans patronals o grans sindicats, sinó que s'ha de democratitzar les polítiques econòmiques i que han d'estar al servei de les majories socials i del planeta. Aleshores, des de lo micro, de les xarxes comunitàries, a lo meso, que són aquestes cadenes d'intercooperació sectorial i territorials, a qüestions més macro, ja a nivell global, si voleu, també entrem, però aquests són els grans reptes que s'estan plantejant al cooperativisme avui. Si us sembla, fent l'última, la Noemí havia, no? O la Gemma també, no sé si havíeu demanat també. Jo no he respost, parcialment perquè era això, com de passar d'escala local a global les cooperatives. Doncs tanquem, si us sembla bé, la Noemí, la resposta de l'Ivan i anem cap a dalt. Comentaves ara que era important això, que com implica tota la gent proveïdors, els consumidors, coneix algun exemple d'èxit que s'hagi pogut fer això o una cooperativa integrant seria d'això o si coneixes alguna experiència? Nosaltres hem après molt de Brasil, hi ha un documental que us recomano que es diu La Justa Trama, no sé si l'heu vist. La Justa Trama, que el van passar per TV3, La Justa Trama, que és superguapo, perquè és a Brasil tot el debat de les cadenes productives solidàries, que li diuen, no? I bàsicament allà s'ajunten els productors del cotó, que abans estaven fent, diguéssim, agricultura convencional amb pesticides i tal, i tampoc podien competir amb allò, i com van generar una cadena on es passen a fer agricultura ecològica del cotó, comencen a créixer cooperatives de dones cosidores que confeccionen amb aquest cotó samarretes, comencen a fer cooperatives per transportar aquestes samarretes, comencen a obrir botigues a São Paulo, ja no sé on, per vendre aquestes samarretes, comencen a confeccionar, també en l'època de Lula, etc., que ara no sé com estarà, però també l'administració pública, o el Fòrum Social de Porto Alegre, és a dir, les bosses, és a dir, i van anar creant activitat econòmica des del punt de vista d'anar articulant les fases del cicle econòmic, que a vegades nosaltres pensem, no, jo em vull dedicar a això, ja, però és que el teu això està relacionat amb una fase del cicle econòmic, no? I potser, com a persones no hi hem de pensar, però com a moviment sí que hem de tenir clar que el que hem de fer és que aquestes fases, si hi ha intermediaris capitalistes, doncs al final estem perdent capacitat d'impacte social. Per tant, amb les finances ètiques, com substituïm aquests intermediaris capitalistes per noves anelles solidàries d'aquesta cadena productiva. Clar, això, que Amèrica Llatina ho han teoritzat molt, per exemple, aquí a Catalunya s'està començant a intentar en el món del llibre, per exemple. Hi ha una economia solidària del llibre, hi ha moltes llibreries cooperatives que han nascut, editorials cooperatives, fires del llibre d'economia social, grups de lectura, és a dir, el que seria el mercat social del llibre, algunes impremtes, alguns distribuïdors, distribuïdores. Aleshores, aquest és un element clau. En el món del llibre penso que es pot començar a fer. En el món de les energies també s'està començant a fer. I el gran repte dels supercops, dels supermercats cooperatius, que no sé com funcionaran, és també ser una baula prou suficient perquè els productors agroecològics puguin viure. Que aquí va ser el gran debat dels grups de consum petits, tenien, a nivell, això l'Aresta ho va explicar molt bé en aquell estudi, que deia que pels productors agroecològics no els sortia a compte anar a distribuir 3 cistelles a cada barri de Barcelona, que s'havien de crear un consum massiu per poder fer sostenibles els preus de la producció. Aleshores, aquest anàlisi és fonamental. Si no el fem, doncs segurament punxarem. Què està passant en sectors molt interessants? Per exemple, les cooperatives d'habitatge que s'estan creant. Clar, si tu construeixes una cooperativa d'habitatge, tots els oficis relacionats, tots els consums relacionats, tot això, si ho aboques a l'economia social i solidària, estàs injectant molts diners, estàs traient molts diners del mercat capitalista i estàs injectant molts diners a l'economia social i solidària. La llum, les assegurances, els oficis, el mobiliari, els ascensors, aquí a la borda s'han patejat
tot el que han pogut per tenir proveïdors d'economia social i solidària, que després hi ha qüestions que no tenim, no? I aquest és un altre gran debat, no? El que no tenim ho haurem de fer. Tota la producció industrial a Catalunya, hi ha molt poca indústria cooperativa, no? Al País Basc la indústria està molt més cooperativitzada que la mitjana de l'economia general, però aquí no. Ens falten moltes coses, no? Per tant, també és reconèixer aquestes limitacions per anar avançant. Però sí, el debat ara mateix és com anem avançant en aquests termes.